Vine a conèixer de prop el teu patrimoni històric i arqueològic. Diumenge 24 de març, el Castellar. Excursió a càrrec de Germán Pérez Botí i Josep Maria Segura Martí. Eixida a les 8:30 hores des del Parc del Romeral. Més informació al Museu Arqueològic o cridant al telèfon 96 553 71 44. El Castellar, no t'ho perdes. Com sabeu, que pretenem mostrar el patrimoni arqueològic històric a tota la societat interessada en aquests temes i, a més, per això, aquí n'estudiem les cames. Avui som 146 persones, a cop d'una acollida favorable i, a més, el dia és magnífic per això. Bé, entre Germán Pérez, que ara vos el presentaré, i jo, que sóc Josep Maria Segura, anem a explicar-vos què és el Castellar. És un cim estratègicament situat i per això el van triar fa aproximadament 1000 anys una comunitat de musulmans, unes poblacions berebers, que es van instal·lar ací i van fer un hàbitat fortificat. Això no només és un castell, sinó és també un lloc on ha viscut un grup important de gent. És un refugi de poblacions de camperols que estaven disseminades en tots els espais que eren susceptibles de ser regats. Diguem, totes les zones de regadiu que podíem trobar, Marxell, la part de baix de Riquer, la zona de l'Auxola, totes aquestes àrees de si baix, el que es coneix com l'Alqueria del Jordà, que és un antic... la zona de Ibaix de Batoi, que és un antic poblet, diguem. Són comunitats que viuen agrupades, clans familiars, que viuen, no són grans poblacions, però viuen directament vinculades en les explotacions agrícoles, sobretot, a part que tenen zones de cereal i de més, però aquesta gent està vivint en àrees on hi ha una agricultura de regadiu. I trien aquest lloc com a punt de refugi, en ocasions viuen ací, en ocasions és un punt que pot, en un cas de perill, poden pujar ací dalt a estar. Des d'aquest cim, que estem a 876 metres d'altitud, ahir dalt, des d'aquests 876 metres tenim una visual molt completa de tot el que seria el terme castral, el terme municipal d'Alcoi. Això en aquesta època es diu Alcoi, li dona nom a l'Alcoi que trobaran els cristians tres o quatre segles després que ací s'instal·li aquesta primera comunitat, des del segle X, i per això el topònim de tot el terme, no n'hi ha una entitat física urbana com un poble, com és l'Alcoi del segle XIII cristià, sinó que Alcoi són una sèrie de masets o de petites explotacions agrícoles vinculades a sistemes de regadiu, de fonts, de bases, sobretot el riu Marxell, que el desvien ja i fa que puguen regar unes superfícies importants de terra. Des d'ací, com comentava, es veuen molt bé tota la divisòria del terme. Uno, del que té a la vista, diguem un poc, en el límit de la comunitat que està a l'altre costat, en aquest cas seria Cocentaina, després tenim Penàguila, després tenim per aquest costat d'allà, que no el veiem, seria Xixona, i per darrere Onil, que fitem en Onil i fitem en Banyeres i en Bocairen. Des d'ací n'hi ha una visual molt completa de les fites d'aquests mollons, uns mollons que estan actualment però que fa possiblement 800 o 900 anys estaven ja. Tenim el cim dels Plans, que és una fita en la Torre i Benifallim. Tenim la Font del Vicari, que és per on passa la darrere de la Ferreta, baix mateix, que no es veu, però bueno, està allí. Tenim la Serreta, que és la fita en Penàguila i Cocentaina. Tota la visual de la fita la veiem, fins al Collau de Sabata, que també tenim una fita allí en Cocentaina. I per darrere tenim també una sèrie de fites en el terme de Bocairen. Per tant, és un entorn que controla pràcticament, estem en el centre del terme castral, del terme del castell, de lo que seria l'entitat física que controla, perquè ací dins està el poder, el que controla, que recapta els impostos d'aquestes comunitats que a la volta recibeixen la seguretat i la defensa militar
dels defensors un poc i del poder, el seu centre del poder. En el castellar, el nom de castellar ve perquè quan una cosa, un castell s'abandona, esdevé un castellar. N'hi ha el castellar de Meca, en Allora, és un poble ibèric, està així en el Mas del Batle, el que és Montesol, hi ha un poble de l'edat del bronze que es diu el Castellaret del Batle, un castellar, però és un castelloret més xicotet. El nom castellar vol dir castell arruïnat. Per tant, això era el castell d'Alcoi. Vull dir, la gent, tots tenim la idea de que Alcoi, el castell és el de Barxell. El castell de Barxell és un castell fet per a la protecció de les poblacions de mudèjars, de moros, entre cometes, de musulmans, ja sotmesos als cristians, i el senyor feudal fa un castell per a refugi i per a protecció de la seva mà d'obra. Diguem, d'una manera egoista, dir, vaig a fer un castell perquè estos, en un moment de perill, en les guerres entre Castella i València i tal, puguen tindre un punt. Que pugui tindre un origen anterior al castell de Barxell, possiblement sí, però el que coneixem ara en una torre i demés és ja de l'època del segle XIII. Bueno, doncs aquell és un castell, però el castell d'Alcoi, en època medieval islàmica, en l'època musulmana, és el castellar. Com que quan venen després els cristians i conquisten això a partir de 1245, a mitjans del segle XIII, no, l'emplaçament este no s'interessa per a fundar un poble, el que fan és que munten el poble entre el riu Riquer i el riu Molinar. I fan una nova entitat urbana i això ho arrasen per evitar que en una revolta mudèjar, de l'època ja dels musulmans sotmesos al poder feudal, o destruïxen i donen, ja n'hi ha documents del segle XIII que li donen a la gent terres en lo castellar o en el castellar per a que planten oliveres i coses així dalt. Bueno, doncs això seria una miqueta la idea d'on estem i d'uns restos que són un jaciment arqueològic importantíssim que apenes s'ha excavat, que té molt que dir perquè segurament quan passen alguns anys i l'Isca Novio, això algú s'interessarà, no sé si Germán o algú més, però bueno, Germán ho ha estudiat, Josep Torró també, Juan Faus, que va ser el primer excavador d'ací, també van fer estudis, i això es coneix en enquestes del segle XIX, ja figurava com a un punt important, perquè veurem ara després, ahir dalt i ací baix, dos cisternes, dos aljubs grans, que això estava a la vista. El resto d'obres pràcticament estan totes tapades, però tampoc es feia falta fer una muralla en almenes i molta cosa, si realment les cases que n'hi havia i un punt de vigilància i l'emplaçament de per si ja té unes defenses naturals que no es falta. Ara passarem, jo he fet tres fotocòpies, se les passeu. Esta és la corona de dalt, la part de dalt que visitarem. Nosaltres en este moment estem ací, estem en el Collao, i baixarem després a veure una coseta allà baix, que n'hi ha un aljub gran. Este plano el vam fer aquest estiu, i aprofitant la col·laboració també de Paco Blay i de Paco Agulló i del Departament de Jardins, vam tindre ací tres dies a la gent de la Brigada de Jardins i li vam retallar una miqueta les engilagues d'ahir dalt i els esbarzers d'ahir baix, perquè estava molt emmarallat, no veies pràcticament els restos dels murs, i vam poder fer un nou plano, un plano que està fet 40 anys exactament, ara en abril fa 40 anys que jo i un amic, Emilio Cortell, vam fer el primer plano del castellar el mateix any que Juan Faus acabava de fer les excavacions. Es veu menys ara, però gràcies al plano antic i a les observacions d'ara, doncs hem pogut reconstruir el que hi ha a la vista. Entre el que hi ha a baix i el que hi ha a ací dalt, possiblement s'ha excavat el 20% de lo que és el castellar. Queda moltíssim més per fer, però bueno, hi ha que guardar coses per a les generacions que vinguin després, que facin una interpretació biològica de so. Bé, doncs ara Germán... Germán, ara vos explicar un poc els orígens. Totes les fases d'ocupació
i un poc les singularitats de què es troba, de què tipus de ceràmica i tot això, ara vos ho explica Germán. Germán és historiador, ell ha fet moltes coses, ha fet des d'estudis de ceràmica neolítica i últimament està estudiant ceràmica medieval. Ell és professor de les Carmelites, ja fa anys, i és un col·laborador també del museu i del CAEA, i bueno, i és... El toca. Mai havia vist tanta gent, eh? En la meva classe som 25, 30, però així n'hi ha més de 100. A veure, explicar el castellà per a tanta gent és un poc complicat d'entendre, però vaig a fer-ho el més senzill possible. Si teniu alguna pregunta, algun dubte, doncs m'ho feu després al seu la mà, com a classe, i ja, jo ja vos comentaré. Val. Vaig a començar un poc en les primeres excavacions. Val? A finals dels anys 60 hi ha un senyor amb la seva família, que és Van Faust, que és un aficionat a l'arqueologia i decideix excavar el castellà. Pues bé, ho sabem perfectament com l'excava, perquè en el museu hi ha un diari de totes les seues excavacions, i comença a fer les excavacions, sobretot en la part dalt, en el cim, que després pujarem i veureu que també hi ha un aljub que està en la part alta, i també a meitat del poblat, en la part baixa, on estan els aljubs, i on ell comença a excavar i es troba, pues, comença a numerar cases. Diu casa 1, casa 8, i un aljub per ací, un mort per ahir, un altre mort, i al final troba més de 13 morts. I diu, bueno, pues, i comença a excavar-ho. ¿Vale? Penseu que és una excavació dels anys 60. Les excavacions dels anys 60 no són les excavacions d'avui en dia. Té moltes deficiències. Hem de partir d'aquesta possibilitat. D'aquesta possibilitat no, d'aquesta probabilitat és molt alta de que és una excavació un poc irregular. Però bé, és la primera excavació que es fa al castellà. Al poc temps d'excavar, als pocs anys d'excavar, comença a publicar en el diari Ciutat una sèrie, la informació del castellà. El castellà era un poblado neolítico, el castellà era un poblado del bronce, el castellà és on vivien els moros d'Alcoi... Bueno, penseu que estem en els anys 70. Però la informació que està aportant és molt interessant, i sobretot el registre que fa de tota la ceràmica. Val? Passa el temps i del castellà ja no se sap res. Perquè ja no se sap res fins als anys 80. Als anys 80, Pep Torró, en un llibre, comença ja a publicar ja d'una forma més científica i més sèria el que possiblement siga el castellà. Però passaran uns anys més on hi ha un investigador d'Alacant que arriba i sí que ja diu, bueno, ja sé el que és el castellà, on es situa, anem a veure els materials, i comença a investigar els materials ja d'una forma molt més científica, analitzant ja el que són els materials. I ja era director del Museu del Mar, que era Rafael Ajuar, i és un dels millors investigadors de ceràmica islàmica. Jo sempre parlaré de ceràmica, perquè sóc especialista en això, per tant, a través de la ceràmica vos explicaré moltes més coses. Fa una publicació molt interessant, és l'última publicació que es coneix del castellà, on ell comença a parlar ja de coses ja més sèries, ja comença a parlar d'història, de preguntar què és el castellà, anem a veure què és el castellà. Pues bé, jo vaig a dir-vos el que és el castellà. En aquests moments encara no ho tinc, el que és el castellà, val? Però anem a veure moltes més coses. Primer, el castellà, com dia José Mari, està en un lloc totalment estratègic. Val? Des de la prehistòria ja s'ha documentat fragments de ceràmica a mà d'època del bronze, i si hi ha fragments de ceràmica a mà i hi ha sílex, possiblement així hi hauria un assentament de l'edat del bronze. Una de les característiques de l'edat del bronze és que els poblats normalment sempre estan en altura, no estan en els baix, sinó estan controlant el territori, igual que el castellà. Per tant, sí que sabem que hi ha un assentament del bronze, però res més. Estem parlant de poques fragments de ceràmica, pocs sílex.